Gràcies, senyora Conesa. La, la, la moció fa referència al tancament dels baixos que hi ha a l'edifici del Centre Social i Sanitari de la Floresta, que per la gent que no conegui l'edifici, és un edifici que conté dues sales, una que diguem, està per tancar, és a dir, que, que, que hi ha les columnes diguem, a vista i que hi ha un espai que és el que és objecte d'aquesta moció, i l'altre, evidentment, que doncs, té les dues o tres plantes o que té un soterrani. No? Eh, el, el motiu de la, la moció té a veure amb el fet que fa uns doncs, quants mesos des del Consell de Barri de la Floresta es va plantejar la necessitat de posar en marxa un casal de joves. Aquest projecte es va presentar a l'Ajuntament, concretament a la Regidoria de Cultura, i així es va decidir doncs, tirar-ho endavant, Eh, diguem, com, com tants altres projectes que, que neixen als barris o neixen en altres àmbits de la ciutat. En, en aquell moment va coincidir amb el temps, amb el fet que l'agrupació Escolta de la Floresta també va canviar d'espai de, i es va situar, es va ser situat, es traslladat al que és l'antic centre cívic al costat de les pistes de Can Llobet. Un espai interessant, un espai molt ben ubicat, i un espai en el qual, quan es va parlar del casal de joves, es va pensar en la possibilitat d'ubicar-ho de manera provisional a tocar de, o compartir un espai justament amb el, amb la, amb el cau. No? Bé, eh, sempre es va pensar que era una ubicació provisional, una ubicació que el que buscava, el que pretenia, el que perseguia, era justament ubicar-se en un espai nou, que sempre en l'imaginari col·lectiu dels joves de la floresta, de les persones que van participar a la Consell de Barri i de moltes veïnes i veïns, doncs serà justament aquella ala que està, doncs, que abans hi comentar aquesta part tancada, on només es veuen les, les columnes. És una ubicació molt, molt ben destacable per, una, per activitats que estan molt vinculats amb aquest segment doncs, de la, diguem, del, dels col·lectius socials, no? el centre, en aquest cas doncs, els joves, perquè tal com es comenta la es moció, doncs està prou allunyat del, de les zones urbanes i permet activitats amb una certa tranquil·litat, sense molestar, La és que cada vegada el soroll pot ser també un element a tenir en compte. Aquest projecte, en qualsevol cas, va tirar endavant al costat de l'espai que he comentat abans, del centre cívic, conjuntament amb el CAU, i els joves de la floresta, que formaven part d'aquest entorn com vam començar a iniciar el projecte, esperonats per nosaltres mateixos, quan dic nosaltres mateixos vol dir les veïnes i veïns de la Floresta, les veïnes i veïns del Consell de Barri, doncs vam animar a presentar el projecte del tancament als processos participatius de Sant Cugat. Eh, val a dir que és un projecte que va tenir molt de suport, molt de suport, destacable, 888 vots, però per raons que no anomenen el cas, però que tenen a veure amb la demografia, doncs no va tirar endavant. Per aquest per què motiu vam pensar, i així vam decidir, doncs, intentar trobar una, una trajectòria a doncs, una petició que tenia molt de sentit, no? un projecte que tenia molt de sentit. I és per això que el, que el, que el, el, el motiu d'aquesta moció i, el, i els acords que ara llegiré molt ràpidament són els que reflecteixen en aquesta moció. En primer lloc, es parla de donar suport a aquest tancament i habilitar-ho com a espai del casal de llocs de, de barri. Eh, es, es demana també un acord per fer un projecte de tancament eh, ubicat als baixos, redundant però en tot cas eh, reforça el que es diu al primer punt. Es parla d'estudiar els costos i cercar vies de finançament a través de possibles romanents de l'any 2016 per poder executar l'obra l'any 2017 si fora possible i en el cas de no ser possible doncs incorporar-los al pressupostos del 2018. I també eh, s'incorporava una petició que era demanar al Consell de Barri de la Floresta que destinés una part dels pressupostos de lliure disposició d'aquest any 2017 al finançament d'aquest projecte. Bé, la idea d'aquest punt, d'aquest quart punt, tenia a veure amb el fet que moltes vegades ens havia arribat algunes intervencions públiques d'alguns partits del govern i no del govern de manera implícita, poder no demanar pública de vegades, perquè no destinar diners de disposició per a determinades actuacions a nivell de barri. No? En qualsevol cas, bé, no entrarem a discutir si és possible o no, evidentment tot és possible, s'ha fet en altres moments, i el que demanàvem aquí era justament que si s'aprovava aquesta moció doncs que es demanés al Consell de Barri que destinés una part del pressupost a aquest objectiu. La idea era, evidentment, que fos el Consell de Barri que destinés amb els seus procediments de donar suport a aquesta iniciativa de finançament o de, bueno, de cofinançament, perquè s'entén que el pressupost no arribaria ni de bon tros. Dit això, pensem en el tema de les menes ja, pel mateix preu es no? ja sí, d'acord. Dit això, eh, no estem d'acord amb les esmenes que em plantegen els partits del govern perquè, senzillament, eh, el nostre pare mata en tot el sentit de la moció. És una moció pensada per construir, no pas per bloquejar dinàmiques de barri. La moció, tal com està presentada, té cinc acords i vostès substitueixen el primer i el segon per una esmena que elimina tot de manera explícita que l'espai objecte de tancament es destina a un espai jove i els altres dels acords següents el 3 i el 4 eh, també se'l carreguen alguns que estan destinats a pensar com abordar des del punt de vista econòmic aquest projecte i el redueixen a una petició de procés participatiu del barri per decidir els usos d'aquests espais. I n'hi ha que un altre, que en qualsevol cas suposo que hi toca. No? Ens preguntem, ens preguntem per què ens va arribar eh, que a les comissions informatives eh, semblava com si a les veïnes i els veïns de la floresta tinguéssim una contradicció una confusió eh? sobre què volíem, si una biblioteca provisional, un espai de lectura o un casal de joves. Evidentment eren les dues coses, no era una en comptes de l'altra. Clar, la pregunta que ens fem és, mm, i toca, eh? si vostès, dic vostès, però segurament ho podíem fer a tothom, eh? no vull ser crític només per a vostès, si vostès llegeixen les actes del Consell de Barri, o si sigui, vostès valoren el que ja es parla i es decideix, Vostès sabien que el projecte d'Espai Jove es va presentar al Consell de Barri de la Floresta i va ser ovacionat per les persones allà presents? Vostès sabien que aquest projecte, en aquests termes, es va presentar a l'Argidoria de Cultura fa més de sis mesos i, per tant, no és un projecte nou? Vostès sabien, perquè ho hem comentat abans, que en aquests termes es va presentar també el projecte als pressupostos participatius i, per tant, no és un projecte nou? D'aquest punt de vista, no podem acceptar les menes, ja que seria com no respectar el que ja es va acordar al CIT del Consell de Barri. Ens preguntem què haguéssim fet si el projecte hagués tingut el suport de prou persones en els pressupostos participatius de Sant Cugat. Haguessin dit que no es podia fer perquè caldria un pressupost participatiu al barri per decidir els seus usos? Vostès sabien que des del primer moment, en totes les reunions que s'han fet per parlar del casal jove i de l'espai de lectura, sempre i sempre s'han fet en la presència de veïnes i veïns de la floresta. Perquè els dos projectes, el de la Biblioteca Provisional espai de lectura eh, i el projecte de Casal Jove no són un projecte de la CUP, ni d'Esquerra Republicana, ni Cediu per Catalunya. Són projectes que han nascut del barri de la Floresta. Són projectes que s'han pensat i s'han elaborat i s'han redactat de manera col·lectiva. Són els projectes que es van fer arribar a l'Ajuntament. Per tant, l'argument utilitzat a la Comissió Informativa d'Urbanisme, apuntant que els veïns tenien una confusió respecte als espais per justificar el seu posicionament contrari, més aviat apunten a pensar que la confusió probablement la tenien vostès. I amb això no estem pas dient que estiguem en contra dels processos participatius, cosa que creiem que no cal dir-ho. El que ens sorprèn encara és que sigui, encara que sigui una mica, és la seva petició en aquest sentit. De mateix agraïm la idea, perquè al barri tenim altres problemes que sí que necessitarien d'un procés participatiu per abordar de manera col·lectiva temes com, per exemple, l'aparcament del carrer Pas de l'Estació, senyor, senyor Galvet, per exemple. Tornant a la moció, però, volem apuntar que les raons en les quals se sustenta la petició de tancament de l'espai per aquest any, a ser possible, l'any 2018, denota una urgència, la urgència que té el barri per evitar aquest espai. Com vostès ja saben... Senyor Piqué, ha d'anar acabant. Sí. Com vostès ja saben, perquè van participar com a administració responsable, el CAU es va traslladar a l'antic centre cívic a tocar de les pistes de Can Llobet. Allà és on properament hi ja anirà també el cement de joves de 12 a 17 anys, i els problemes d'espai que tenen s'accentuaran. Es tracta, per tant, també de preveure aquest problema abans que es posi en marxa aquesta franja, aquest espai destinat a aquesta franja de joves. Si es fixen, i ja vaig acabant, la moció parla principalment de donar suport, de fer un projecte, d'estudiar, de cercar, però per donar-li sentit a aquestes verbs és necessari un mínim de compromís, per això la petició d'incorporar-ho als pressupostos del 2018, amb el benentès que hi ha temps suficient aquest 17 per fer el projecte i estudiar els costos. I ara sí que acabo de veritat, em l'últim fragment. Arribat a aquest punt, un té la sensació que el diàleg podria ser millor, molt millor. No és la primera vegada que posem sobre la taula la necessitat de millorar la interlocució entre el Consell de Barri de la Floresta i els responsables municipals. Amb una millor interlocució, sens dubtes, podria respondre millor allò que les nostres veïnes i veïns demanen i allò que es treballa en els Consells de Barri. Moltes gràcies.